El rei Joan Carles acaba de dir en el seu missatge de Nadal que amb la fermesa de tots en la defensa de l'estat de dret i amb la unitat de les forces democràtiques veurem la fi del terrorisme. La pluja, que ha sigut ben rebuda a la Comunitat Valenciana, ha ocasionat problemes, sobretot a Andalusia. 4 persones mortes i una desapareguda és el balanç del temporal al sud de la península. El Partit Popular i els socialistes veuen amb bons ulls les declaracions del portaveu del PNB en què anuncia un possible avanç de les eleccions al País Basc. Si es convocaren, es farien el pròxim trimestre. Els consumidors ens gasten per Nadal un 25% més del que havien previst. En regals, la despesa és de 40.000 pessetes per persona. El papa Joan Pau II ha dit avui des del Vaticà als cristians que ajuden els pobres i que es recorden de tots aquells que per diversos motius no poden passar el Nadal a casa. Jorge D'Alessandro torna a casa per Nadal. El nou tècnic de l'Elx serà presentat el pròxim dijous. La d'avui és una nit molt especial també per als esportistes. Els contarem com la preparen els jugadors del Villarreal. Hola, molt bona nit. Ho acaben de sentir. El rei s'ha dirigit a tots els espanyols en el tradicional missatge de Nadal. Joan Carles I ha parlat de terrorisme. El monarca s'ha referit a l'onada d'atemptats dels últims mesos i ha mostrat la seva esperança que amb unitat es podrà vèncer este greu problema. El rei també ha tingut paraules per al 25 aniversari de la democràcia que celebrem enguany. Creo sinceramente que hemos dejado atrás muchas de las cosas que tanto nos han dividido y que explican tantos males del pasado. España es hoy un país económicamente fuerte, con una dinámica de progreso que abre horizontes alentadores a capas cada vez más amplias de la población. España es hoy un país socialmente más justo, en el que la riqueza está más distribuida y en el que la protección social forma parte de sus valores reconocidos. Hoy, desgraciadamente, pervive el fenómeno inhumano del terrorismo, expresión del fanatismo más cruel y negación de los derechos humanos y de los valores de libertad y convivencia. Pervive, pero no sobrevivirá, os lo aseguro. Veremos su fin y para ello sigue siendo imprescindible el compromiso y la unidad de todas las fuerzas democráticas y la firmeza de todos en la defensa sin fisuras de nuestro Estado de Derecho y de los valores en los que se asienta. Tenemos una buena posición como nación y desde las experiencias del pasado, un futuro que construir lleno de oportunidades y perspectivas positivas. Estos son momentos de ilusión y esperanza. Todavía quedan muchos objetivos que alcanzar y el proyecto de una nación no termina, sino que continúa animado por el esfuerzo y la energía colectiva de los que la componen. El Nadal va sempre unit al consum i és que ens estem gastant aquestes festes un 25% més del que havíem previst. Els diners se'n van tant comprant regals com a l'hora d'omplir la cistella de la compra. I és que només el preu del marisc puja estos dies entre un 30 i un 200%. Ho és per a fer les últimes compres. L'estalvi no sol estar en la ment del consumidor estos dies i sempre ens passem del pressupost. Es calcula que enguany serem encara més generosos que a 3 anys. En regals es gastarem unes 40.000 pessetes per persona. Se gasta más dinero, sí. Cada vez somos más nietos, más gente, entonces me ha costado más este año que ninguno. Me he gastat també diners i prou bastant, perquè és un dia que tot el món fa els seus regals i tens que gastar-te-ho. He comprat els últims regals per Noel, he comprat un rellotge, què més? Un albornoz de Disney i un anell. Però no em compro més que a 3 anys. Avui tot ha estat obert i les tendes han omplit la caixa. En estos Nadals ens estem gastant un 25% més del que havíem previst. Pues les ventes fenomenal, podien haver sigut un poquet millor perquè el temps ha variat un poquet, però en general molt bé. La Nadal sempre és molt bonica i tot el món està dispost a regalar.
Un poquito. Respecte a l'any passat, un poquito més. Els regals són només una part del gasto, l'altra el sopar d'esta nit i el dinar de demà. Els preus més alts és del marisc, un dels productes que mai falta en el menú d'estos dies. El preu del marisc al mercat està pels núvols. La gamba ratllada de Denny es paga avui a 18.000 pessetes. Les cigales a 12. Els llagostins no baixen de les 20.000. I si parlem d'angules, impossible comprar-les a més de 45.000 pessetes. I això que hi ha captures massives com mai s'han conegut per aquestes dates. No he conegut ningú any en Santa Pola, de veritat, en la història de la Capella de Santa Pola, que s'hagin sacat de diners que la setmana passada s'hi han sacat i, a més, la quantitat de pesca i, sobretot, gamba blanca. Els que més profit trauen d'esta bona pesquera són els marisquers. La majoria de la flota andalusa està parada per la falta de conveni amb el Marroc. Això ha provocat que arriben molts compradors d'Andalusia i Madrid en busca de gambes. La part d'Andalusia és una part que se consumeix molta gamba blanca i nosaltres ara mateix aquí en Santa Pola els barques porten uns captures molt grans de gamba blanca. Tanta demanda ha fet que a pesar de les pesqueres massives els preus no baixen. Esta nit un altre dels menjars estrella a les taules de moltes famílies és el titot i a Vinaròs ho saben molt bé. De fet, la comarca del Baix Maestrat és líder mundial en la comercialització d'aquestes aus. Les més de 20 granges que hi ha crien anualment més de 700.000 titots. En estos dies de Nadal funcionen a ple rendiment. Així les aus passen un rigorós control sanitari des de que tenen un dia de vida fins que se les emporten a l'escorxador. Ens fan també controls de sang, algunes vegades, i controls, quan el matadero, controls de muslo o de pechuga o això, per saber si s'ha posat alguna cosa que està prohibida. Durant aquestes festes, la carn de titot és una de les més demanades pels consumidors i cada volta més menjars es fan amb esta au de granja. Tot i això, enguany hi ha menys animals, però això sí, les ames de casa i els cuiners els volen més grossos. S'han preguntat com passen aquestes festes aquells majors que no tenen família? La Conselleria de Benestar Social ha organitzat unes vacances nadalenques. Enguany han tingut accés a este programa 400 persones majors de Castelló, València i Alacant. Estan a un complex turístic d'Orpesa del Mar, on passaran una setmana amb la millor companyia, la d'amics i amigues de la mateixa edat que ells. Estan disfrutant d'una setmana de vacances d'hivern a Orpesa. Estan relaxats i amb la millor companyia. Homes i dones de les mateixes edats i amb gustos compartits. Passaran el Nadal fent el que més els agrada, al voltant d'una taula, xerrant i jugant-se el cafenet. De vacacions, en companyia de tots els amics i amigues, i se passa molt bé, això és fabulós. Ai, doncs així estic molt contenta. Això no ho havia vist mai en la vida. I ho ha vist i m'ha quedat, però contentíssima. Són 400 dels nostres majors de Castelló, València i Alacant. S'han reunit així pel programa No estigues sol a Nadal, que tots els anys posa en marxa la Conselleria de Benestar Social. Pues mira, estoy solo en casa y he venido a pasar aquí por 4, 5 o 6 días lo mejor que se pueda por aquí. Alguns és la primera vegada que venen, però ja han dit que no serà l'última. El Nadal és una bona data per a reunir-se, no estar sol a casa i començar a pensar en eixos bons propòsits que tots fem quan l'any nou s'acosta. L'informe de la Legionel·la exculpa l'administració. Els ponents de la Comissió de les Corts consideren que no es pot parlar de responsabilitats polítiques perquè l'actuació administrativa va ser l'adequada. Per al PSPB, aquest informe es mostra més preocupat per justificar el govern que per buscar solucions. L'estudi conclou que l'actuació de l'administració va ser l'adequada i, per tant, no cal parlar, segons els ponents, de responsabilitats polítiques. Basant-se en opinions sempre dels experts, ha pogut concloure que no hi ha cap responsabilitat política per part de l'administració, és a dir, del govern valencià. I això és així perquè s'ha pogut demostrar pels testimonis dels experts que sempre s'ha actuat en mitjans humans i materials suficients i s'ha actuat també en diligència i utilitzant pues, tots els mètodes moderns i eficaços per a lluitar contra aquesta malaltia. La comissió, formada únicament per representants del Partit Popular, després que socialistes i Esquerra Unida l'abandonaren, ha analitzat la qüestió amb experts i consideren que en el diagnòstic i tractament de la malaltia s'han utilitzat les tecnologies més avançades. Per al PSPB, l'informe està més preocupat per justificar el govern que per plantejar solucions.
A la Comunitat Valenciana, la pluja que ha caigut ha sigut molt ben rebuda. Ara comença a desaparèixer la borrasca que afecta des de dijous la península Ibèrica, un front que ha costat la vida a 4 persones a la comunitat andalusa, on encara hi ha una persona desapareguda. Avui han aparegut a Huelva els cossos de les 2 últimes víctimes, un matrimoni de 80 anys. Comença a remetre la tempesta que castiga des de dijous tot Espanya. Tot i això, Protecció Civil manté esta vesprada l'alerta en 3 comunitats autònomes, Castella i Lleó, Balears i Andalusia. Precisament és Andalusia la zona que ha patit en major mesura els efectes de les pluges i els forts vents. 4 persones han mort i una altra continua desapareguda. Les víctimes mortals són un mariner, un treballador de la construcció i un matrimoni de 80 anys que ha sigut localitzat este matí davall un arbre. Sembla que van intentar refugiar-se i no van resistir la pluja i el fred. A Algesires, avui una família sencera ha hagut de ser rescatada d'un xalet que estava totalment inundat. I a Catalunya la situació s'ha normalitzat després que ahir alguns rius amenaçaren de desbordar-se. Les pluges han sigut beneficioses per a omplir els pantans. Segons la informació facilitada per l'Institut Nacional de Meteorologia, està previst que les pluges remeten al llarg de la setmana. Els partits bascos de l'oposició consideren que s'ha perdut molt de temps, però veuen amb bons ulls el possible avanç de les eleccions autonòmiques. Per primera vegada des que el PNB es va quedar en minoria al Parlament Autonòmic, el seu portaveu, Joseba Eguíbar, ha obert la possibilitat d'anar a les urnes. En tot cas, seria el pròxim trimestre. En una entrevista concedida al diari El Mundo, Joseba Eguíbar diu per primera vegada que pot ser arribat ja el moment d'avançar les eleccions que amb insistència li han reclamat els partits de l'oposició. Quan es decanten les posicions, com estan fent el PP i el PSOE, que han configurat ja un front espanyol com la copa d'un pi i totes les seues estratègies van en la mateixa direcció, pot ser arribat el moment d'anar a validar cadascun dels projectes a les urnes. Des que el PNB i Euskal Cartasuna van quedar en minoria al Parlament per l'abandó d'Euskal Herrita Roc, es fa pràcticament ingovernable. El portaveu popular a la Cambra Basca, Leopoldo Barreda, ha assegurat que s'ha perdut el temps perquè per a tots era evident que s'havia de convocar eleccions. A més, diu que tot i els assajos de política ficció del Partit Nacionalista Basc, pronte hi haurà eleccions. Per al portaveu socialista, els comicis arriben amb un any de retard. Viene con un año de retraso a darle la razón al Partido Socialista y a los grupos de la oposición, porque es evidente que cuando el gobierno se quedó en minoría y especialmente cuando fue censurado en la Cámara Vasca, lo que tenía que haber hecho era convocar elecciones. Tot fa pensar que abans de Setmana Santa els bascos quedaran convocats a les urnes, un any i mig abans que s'esgote la legislatura. I la policia ja té el perfil del comando d'ETA que actua a Barcelona des del 21 de setembre. Està format per 4 membres, 3 homes i una dona. 2 d'ells són activistes i haurien participat directament en l'assassinat de Juan Manuel Gervilla. Tenen uns 30 anys i el cabell curt. Un fa 1,75 m amb ulleres graduades i l'altre fa 1,60 m i és de complexió grossa. La dona tindria també 30 anys, morena i amb el cabell curt. El quart membre seria un expert en tasques de planificació, té vora 40 anys i dificultats per a caminar. La Prefectura Superior de Policia ha distribuït aquestes descripcions per totes les comissaries de Barcelona. Les cancelleries de tot el món s'han felicitat per l'àmplia victòria de l'oposició en les eleccions legislatives d'ahir a Sèrbia. El país passa pàgina a 13 anys de comunisme i haurà de treballar de valent per a refer una economia que el dictador Milosevic ha deixat en números rojos. Sèrbia ha entrat finalment en el Club de la Democràcia. No hi ha hagut grans celebracions populars, però en general la victòria de l'oposició ha tingut una bona acollida tant dins com fora del país. Les eleccions d'ahir per a reformar el Parlament han transformat el mapa polític. Dels 250 escons de la cambra, l'oposició se n'emporta 177, una victòria aclaparadora que han fet possible Vojislav Kostunica i Zoran Dindic, l'home que a partir d'ara ocuparà el càrrec de primer ministre de Sèrbia. Les urnes no han sigut tan generoses amb el Partit Socialista de Slobodan Milosevic, que només tindrà 38 escons, un resultat molt pobre per a un partit que ha governat a mà de ferro els últims 13 anys. Les coses han canviat i ahir, per primera volta en la història, els serbis votaren lliurement. L'Organització per a la Seguretat i la Cooperació Europa ha confirmat que no hi hagués cap pràctica fraudulenta.
A Indonèsia, almenys 10 persones han perdut la vida en diferents atemptats contra esglésies cristianes de Jakarta i de l'illa de Sumatra. Es tracta d'un nou episodi d'intolerància religiosa en un país on el 90% de la població és musulmana. Un dels temples més danyats és la catedral de la capital del país. L'atac ha ocorregut quan els feligresos assistien a la missa del Gall a les 12 de la nit, hora d'Indonèsia. La policia s'ha desplegat a les esglésies cristianes per evitar més atemptats durant les festes de Nadal. I aquesta nit serà una nit molt especial a la ciutat del Vaticà. Per primera vegada en la seva història com a papa, Joan Pau II no celebrarà la missa del Gall al lloc habitual, la Basílica Vaticana, sinó a la plaça de Sant Pere, a l'aire lliure. Este matí, i en aquest mateix lloc, una multitud de cristians ha escoltat el tradicional Àngelus del Pontífex. Pelegrins de tot el món s'han reunit avui a la plaça de Sant Pere del Vaticà per escoltar el tradicional Àngelus del Papa. Joan Pau II ha aconsellat als cristians que es recorden dels pobres i d'aquells que no poden passar el Nadal amb la família. El mal oratge ha restat públic al missatge del pontífex. No obstant això, el papa Wojtyla espera que els fidels acudisquen massivament a la missa del Gall aquesta nit i per primera vegada en la història celebrarà en la plaça de Sant Pere del Vaticà. El bisbe de Roma ha desoït els seus assessors. Vol que no torni a passar el que va ocórrer l'any anterior, quan 40.000 persones es van quedar fora de la Basílica Vaticana i van haver d'escoltar l'ofici religiós per televisió. En la missa d'esta nit s'espera una reflexió sobre la situació a l'Orient Mitjà. Enguany a Betlem no es poden fer les celebracions del naixement de Jesucrist pel conflicte entre palestins i israelians. Encetem els esports en esta nit de Nadal amb el tema que ha protagonitzat el cap de setmana. Jorge D'Alessandro és el nou entrenador de l'Elx. El tècnic hispano-argentí serà presentat este dijous i a partir del dia 29, que és quan la plantilla tornarà als entrenaments, haurà de treballar de valent. La derrota de l'Elx davant el Recreativo de Huelva va acabar amb la destitució de Felipe Mesones com a tècnic del conjunt il·licità. Des d'aquest moment s'han considerat alguns noms, però al final la loteria li ha tocat a un vell conegut de l'afició Franja Verda. Es tracta de Jorge D'Alessandro, que ha sigut recuperat per a salvar la categoria. Estoy con muchas ganas y sobre todo teniendo en cuenta el riesgo que eso implica, ¿no? Y no soy ajeno al mismo, pero bueno, con humildad, con trabajo, yo creo que vamos a estar en el camino. L'entrenador ha sigut reclamat pels aficionats il·licitants, que veuen en ell el remei contra la malaltia que amenaça l'Elx amb el descens. Qui fora recanvi de Tolo Plaza la temporada passada s'ha convertit també en el substitut de Mesones. L'acord es va signar ahir a Albacete, on el president del club il·licità, Francisco Borja, i el tècnic hispano-argentí mantingueren una reunió de treball. D'Alessandro acabarà la temporada i tindrà opció a una més, sempre clar està que l'Elx acabi la campanya com a equip de la divisió de plata. Avui és una nit molt especial i de segur que molts de vostès ja estaran parant taula. Quan comencen a sopar, tinguin en compte que els futbolistes no podran ni tastar la meitat de les excel·lències de les quals estaran disfrutant vostès esta nit. En el Villarreal saben molt bé què és el que han de fer per a tornar en forma. Concentrats en un hotel, és així com passen els jugadors de futbol la majoria dels caps de setmana durant la competició per a cuidar l'alimentació i el descans abans d'un partit. Una dinàmica que es trenca avui per la parada lliguera de Nadal. Per tant, els jugadors canvien els companys de taula per la família i, com no, també de menú. En el Villarreal dissenya el dietista Héctor Usó. De la pasta, l'arròs, la verdura i la fruita es passarà als tradicionals menjars de Nadal. Que mengen de tot de forma adequada, un poc deixant a part els greixos, anant amb cuidado en el sucre, ja que en este període el que ocorreix és que se sol menjar en gran quantitats molta grasa i molt de sucre. Per evitar-ho, els jugadors del Villarreal s'han emportat una sèrie de recomanacions per tal de desintoxicar el cos en els dies posteriors a les grans menjades. N'hi ha que prendre molta aigua, molt de líquids, zumos, augmentar el consum de fruta, augmentar el consum de verdures, per exemple, evitar gastar les fregitures durant aquest temps, utilitzar més formes de cuinar més normals, com puguen ser la planxa, el forn. Però a més del menjar també cal cuidar la forma física per a no perdre el pes de competició. Així els deures són 3 dies de carrera contínua, canvis de ritme, abdominals i flexions. Que se olviden de lo que hacemos cada día en el campo, que no dejen de hacer actividad, que para ellos es importante, que quemen un poco el exceso de calorías que seguramente tengan estos días y eso que no pierden el hábito de hacer ejercicio.
Els resultats a la tornada de vacances, encara que tant el dietista com el preparador físic diuen que els jugadors groguets no descuiden els deures. I en estos dies, tan assenyalats i com si es tractara d'un anunci, tornen tres brasilers, no a casa per Nadal, sinó a l'actualitat del panorama futbolístic. Es tracta de Romario, Ronaldo i de Nilsson. L'exvalencianista està com un xiquet de 18 anys i no es cansa de fer gols. Ronaldo ha tornat a entrenar-se i qui també torna, però el Betis és de Nilsson. Tres dels futbolistes brasilers més famosos del món tornen a les pàgines dels diaris europeus. La millor notícia la trobem a Itàlia, on l'oblidat Ronaldo ha tornat a entrenar-se 8 mesos després de l'última lesió. Després d'una llarga recuperació, de la qual alguns deien que mai no hi seria, el davanter de l'Inter de Milà ha tornat a aixafar la gespa i a tocar la pilota. Tota una alegria per als amants del futbol i de l'espectacle. Ara s'haurà de veure si Ronaldo pot agafar de nou el ritme de competició i torna a delectar-nos amb jugades meravelloses, encara que sembla que és el mateix Inter de Milà qui més dubta de la recuperació total de Ronaldo. El conjunt italià ha pensat cobrir la seva línia d'atac amb un dels millors golejadors de tota la història. Romario de Sousa, brillant guanyador de la Copa Mercosur, ha rebut una oferta de l'equip on juga Farinós per als pròxims 18 mesos. La proposta inclou una clàusula per la qual Romario cobrarà per gol marcat, una cosa que a València ja coneixem perquè este va ser el sistema que el Llevant va oferir a Paco Salillas i li va eixir bé, com també li pot eixir bé la bomba anunciada pel president del Betis, Manuel Ruiz de l'Òpera. Així anuncia a Fernando Vázquez la tornada de Denilson. Fernando, hola, mira, está hecho, ¿sabes? Así que felicidades, es un regalo de Navidad para ti. Te lo digo delante de los medios de comunicación y de todos los invitados. Y al jugador lo vas a tener contigo aquí el día 28. Así que un abrazo muy fuerte y felicidades, Fernando. Tot un regal nadalenc per a l'entrenador del Betis, que ara no tindrà excuses si l'equip no aconseguís l'ascens. El Flamingo no pot pagar la cessió de Denilson d'Oliveira i per això els verdiblancs han decidit recuperar el jugador. I avui no podia faltar la felicitació dels esportistes de la nostra comunitat. Ells han rebut moltes vegades les nostres felicitacions. Ara, i per mitjà dels micròfons de Canal 9, els volen desitjar a tots vostès bones festes i bon Nadal. Pel Deport Valencià, pues bueno, que n'hi hagués molts triomfos, no? Perquè bueno, sempre la comunitat valenciana hi ha hagut molts triomfos i que seguís que venen, no? Felices festes i que passen un bon any tots. La plantilla del Playa de Castellón os desea ¡Feliz Navidad! ¡Y próspero año nuevo! Se podía demanar la salvación, que es lo que más importa para un equipo como este, que es tan humilde y que día tras día y trabajando es lo que tiene que conseguir la salvación, que es lo que tú deseas más en Villarreal, ¿no? Entramos en un nuevo milenio, yo creo, por lo menos para el Elche, para su afición y para todos los ilicitanos, llevar al Elche a Primera División, que es donde el Elche debe estar, sobre todo por su calidad de club y por la calidad de su afición, ¿no? En un dia com avui, tan propici per als bons desitjos, escriurem una carta al Pare Noel. Els jugadors del València no s'han portat malament del tot i als valencianistes els agradaria que la història de la Lliga de Campions es repetira enguany a l'estadi de San Siro, però amb un final diferent. I per arredonir el somni, tampoc estaria gens malament que 30 anys després el Mestalla bategara amb un València campió de Lliga, el primer del mil·lenni. I què podem dir-te del Villarreal? Per a imaginar, en gran. I que els del Madrigal passegen el seu nom per Europa i desafien la història. Els sentiments que desperta el futbol són tan forts que no es poden viure en soledat. Que les aficions continuen disfrutant del plaer d'acudir a un estadi. Però esborrem aquestes altres imatges que massa sovint també veiem. Què seria del futbol sense l'auxili de la paraula? Difícil de vegades és la labor dels periodistes, que sovint corren més que els jugadors, més que la mateixa pilota. Que ningú faça callar la seva veu. Gràcies, Jordi Carles Cosa. Ah, i no ens oblidem del Llevant. Els granotes estan donant guerra en una segona divisió molt disputada i tots farem força perquè el seu trajecte a primera, ja militat, siga curt. L'ascens, l'objectiu. Els jugadors de l'Els també apunten alt. Consolida't el club que l'equip se sent en la categoria i de segur que algun dia recorrerà el camí cap a la primera. La carta va fent-se llarga, però també volen que aquests valencians que han rubricat pàgines daurades de la història del nostre esport continuen en la senda del triomf.
que tornen a saborir la mel de la victòria. Punt final, la pròxima cita amb la informació serà ja demà a les 2 de la vesprada. Per la nostra part només ens queda donar-los les gràcies per haver-nos acompanyat durant aquest temps de notícies. Avui celebrem la nit de Nadal. Per tot arreu hi ha elements decoratius que ens desitgen pau i felicitat. Tot l'equip que fa possibles els informatius del cap de setmana també els volem desitjar que passen una bona nit i un bon Nadal. Esta és la nostra particular manera de transmetre'ls els millors desitjos. Siguem feliços.